Veuen aquesta cara dibuixada? Els experts diuen que podria ser la d'Anníbal Barca, el gran general cartaginès, l'únic que va estar a punt de destruir Roma l'any 216 abans de Crist. Avui a Cronos els presentem una producció catalano-alemanya que ens convida a endinsar-nos en la vida apassionant d'Anníbal. Car-Hadast, Carjador o Cartago, com vostès li vulguin dir, va ser la ciutat més important del Mediterrani. Els cartaginesos es van enfrontar a Roma. Tot semblava favorable als itàlics, però el geni militar d'Anníbal va concebre un pla sorprenent. Amb el seu exèrcit d'africans i de foners baleàrics, travessaria per terra els Pirineus i els Alps i atacaria Itàlia. I per garantir la victòria es van dur elefants de guerra, uns animals que mai no havien vist altra cosa que el sol i la calor d'Àfrica. Però realment els elefants d'Anníbal van travessar els gels de les muntanyes? El documental d'avui ens ajuda a descobrir la veritat sobre Anníbal i el seu exòtic exèrcit. Des de temps immemorials, els Alps s'han alçat com una gran barrera de gel i roques al bell mig d'Europa. A les acaballes de la tardor, el clima és molt inestable i canvia tan de pressa com la direcció del vent. Qualsevol persona que s'aventuri a travessar aquest inhòspit desert de camins de pedra amb elefants, o bé és boja o bé és Anníbal, el mític general cartaginès. Però fins a quin punt és certa aquesta llegenda que parla d'un exèrcit de milers de soldats travessant els Alps amb elefants? I d'un heroi de l'antiguitat que, a l'edat de 28 anys, va suplicar als déus perquè el protegissin a ell i als seus homes en aquest perillós viatge. Qui era Anníbal Barca, la història del qual ens continua fascinant més de 2.000 anys després? La fascinació d'Anníbal resideix en que és una de les grans personalitats de la història que, a pesar d'haver fracassat, està en una alta estima, no només a vista dels contemporanis, sinó a vista posterior des de la perspectiva actual. Reconstruir la seva gesta és com fer un trencaclosques. No està descrit enlloc, no hi ha cap tomba i tampoc cap retrat d'Anníbal. Tot i així, l'historiador Pedro Barceló està decidit a desxifrar aquesta història amb l'ajuda de la tecnologia més moderna. Què va succeir en aquella època al Mediterrani? Què en sabem d'aquest rebel cartaginès que es va atrevir a desafiar l'imperi romà amb elefants en una gesta que representaria l'inici de la Primera Guerra Mundial de la història? Per mi, Anníbal representa el ciutadà ideal que no tolera l'absolutisme i creu en la cooperació, la igualtat. Estem parlant d'un ideal de convivència a la conca del Mediterrani, sobretot perquè aquesta manera de viure en comunitat encara és un gran exemple avui dia. Un cop acabada la guerra, els soldats romans van cremar els arxius i els manuscrits cartaginesos. Sembla prou evident que la genialitat d'Anníbal va ferir l'orgull de l'imperi romà. El reconegut historiador i biògraf d'Anníbal, Pedro Barceló, es dirigeix a la comissaria de policia de Barcelona. Per primera vegada, intentarà reconstruir la cara del famós general cartaginès amb l'ajuda d'experts de la policia. Intentarem recrear la imatge d'Anníbal des de la nostra imaginació, però aquesta imatge serà una visualització, mai la evidència. Buscarem a través del retrato d'Anníbal la empremta de la realitat. Molta gent compara els plans i les estratègies d'Anníbal amb els d'Alexandre el Gran. Però quina aparença tenia? Ahora a realizar una especie de imagen robot de
uno de los personajes más emblemáticos de la antigüedad clásica de Aníbal, y el problema que tenemos es que no sabemos verdaderamente cómo era. Entonces la única característica de la que disponemos es un texto literario de Tito Livio que nos dice que, bueno, era un hombre muy aguerrido, un gran guerrero, un soldado, curtido, joven, de unos 26 o 27 años, y que suponemos que iba vestido a la moda helenística con una barba rizada i que era moreno. Els experts de la policia fan servir un programa informàtic que recull els elements ètnics que podrien haver exercit alguna influència en l'aparença d'Aníbal. Serà més autèntica aquesta imatge que les nombroses estàtues que la gent atribueix a la figura del general cartaginès? Encara avui, la fisonomia de la gent del nord d'Àfrica continua explicant la història de les cultures que van dominar el Mediterrani durant gairebé 1.000 anys. Una mescla cosmopolita de gent d'orígens diversos. La història d'Aníbal va començar en aquest important port comercial i militar al sud del Mediterrani. Corria l'any 247 abans de Crist. Totes les rutes marítimes passaven per aquí, des d'Egipte fins a la península Ibèrica, des d'Atenes fins a Marsella. Quan Aníbal va néixer, aquell petit poble de comerciants s'havia convertit en una metròpoli fortificada que acabava de perdre els seus assentaments a Sicília a mans dels romans. La pèrdua d'aquells assentaments va facilitar la derrota de Cartago i això va fer que quedés completament enterrada i oblidada durant gairebé 2.000 anys. Les restes de l'antiga ciutat es van descobrir en unes excavacions en un suburbi de Tunis. Aníbal podria haver vist com es construïen aquestes cases perquè es van construir per als soldats que van tornar després de la guerra. No hi havia habitatges suficients i van decidir treure les ferreries d'aquesta muntanya per construir en lloc seu petites cases familiars. La casa està ben conservada. No falta cap pedra del mosaic del paviment de l'antic lavabo. Les parets de les habitacions petites eren llises i estaven enguixades. Hi havia espai suficient per a una família amb 2 fills. L'aigua de la pluja es recollia amb un sistema de canals des de les cisternes dels sostres de les cases. Segurament encara es podrien fer servir avui dia. Analitzant els arxius del Museu del Bardo a Tunis, és possible fer-se una idea de la magnitud de la cultura cartaginesa. Les restes de la ciutat han anat apareixent durant els últims 30 anys i ens mostren una cultura basada en el comerç i l'artesania fins que va ser arrasada pels romans. Aquests llums es feien servir cada dia. Són llums d'estil púnic, molt simples. Però també en vam trobar d'altres de més sofisticats. En l'època d'Aníbal, la vida quotidiana dels púnics es basava en la ceràmica i el vidre. Els gerros amb els quals anaven a comprar els cartaginesos fa 2.000 anys es troben enterrats actualment sota 8 metres de vestigis i restes romanes. Aquest pot de ceràmica era per als nadons. Té una forma arrodonida que agrada als nens. Està ben fet i fins i tot és higiènic, perquè pot rentar-lo o, com diríem avui dia, esterilitzar-lo. La ceràmica era la millor opció per a la llet dels nadons. Segur que Aníbal el van alimentar amb una ampolla d'aquestes quan era petit. Quan Aníbal va néixer, Cartago acabava de perdre la primera guerra púnica contra els romans 2047 anys abans de Crist. La flota cartaginesa es considerava invencible. Els cartaginesos havien inventat un sistema de construcció de vaixells per mòduls. En poques setmanes, les parts numerades s'ajuntaven i, així, es podien construir centenars de vaixells de guerra. Cada un podia portar uns 300 soldats. Finalment, quan va arribar l'hora de la gran batalla naval a la costa romana, els romans havien millorat el seu armament
i havien copiat l'estil constructor dels cartaginesos. Eren econòmicament superiors. Per sorpresa de tota la gent del Mediterrani, la batalla es va perdre i els romans van obligar el pare d'Anníbal a enfonsar tots els vaixells de guerra i a destruir el port militar de Cartago. Quan Anníbal tenia gairebé 10 anys, els vaixells ja no tenien port on amarrar. Fa pocs anys es van descobrir les restes dels llocs on es construïen els temuts vaixells de guerra, uns llocs on els fills de la família Barca jugaven de petits. Malgrat la derrota i les grans compensacions que van haver de pagar a Roma, els mercats de Cartago seguien ben proveïts. El clima favorable els garantia les millors collites del Mediterrani. En aquells temps, Anníbal, fill d'Amílcar, un alt oficial militar de la influent família Barca, va començar a familiaritzar-se amb la cultura greco-cartaginesa. Li agradava divertir-se. Per exemple, quan va fer la travessia dels Alps, sabia que amb els elefants no guanyaria la guerra a Itàlia. Però podia sorprendre els gals, que mai havien vist un elefant. Era una oportunitat per impressionar-los i, sobretot, per fer una cosa especial. Tot el que feia Anníbal era extraordinari. Anníbal relevait un petit peu de l'extraordinaire. Artesans de tota la regió mediterrània anaven a Cartago, la metròpoli més important del món. La població era d'uns centenars de milers de persones. Ferrers, ceramistes, artesans... Una cultura oberta a totes les influències que va contribuir a l'èxit i al creixement de la ciutat. És possible veure aquelles influències en una cara 2.200 anys després? Es un fenicio, ¿no? Es decir, es un fenotipo, diría yo, que semítico, ¿no? Pero siempre puede haber sangre griega, ¿no? En la aristocracia cartaginesa como... Claro. Vamos a seguir con el... El retrat d'un jove decidit i amb una mirada especialment intensa es pot crear a partir de centenars de factors. Podem veure en aquest retrat algun rastre del carisma que va fer destacar Aníbal? Está saliendo bastante bien. Yo creo que Aníbal era así, Estoy seguro. Hombre. Els experts estan satisfets amb el resultat. Aníbal podria haver estat així a l'edat de 28 anys, quan va emprendre la travessia dels Alps. La recerca del rastre d'Aníbal comença a Cadis. Aquí és on Aníbal va créixer i on va passar la seva joventut. Cadis, l'antiga Gades, era un centre multicultural de l'antiguitat. Pedro Barceló i el seu col·laborador, l'arqueòleg Arturo Oliver, s'orienten amb un mapa via satèl·lit. Es fa una anotació al diari de ruta, un assentament de l'antiguitat. No hi ha gairebé cap rastre ni vestigi. En aquell temps, Cadis tenia 2 llocs per als rituals, una part urbana per a la vida pagana i la prostitució i una zona més allunyada, el Melkart, el temple religiós. L'actitud oberta del seu port encara perdura avui dia, però les restes de la cultura fenícia només es troben al museu. El comissari del museu mostra una de les troballes més apreciades, una petita estàtua d'estil egipci del déu Melkart. Melkart, o Hèrcules, era adorat per molta gent com a patró. Aníbal era conscient de la fascinació que despertava el culte als déus i ho va utilitzar hàbilment. Però era realment una persona creient, Aníbal? Mentre parlen amb el comissari del museu, es pregunten si aquesta estàtua era al temple quan Aníbal era jove. ¿Es posible que Aníbal ha visto una estatueta de este tipo? Es muy posible. Sí, muy posible. Muy posible. Porque estas estatuas se conservaban en el templo durante siglos. Es decir,
cuando lo que son los opistólomos, es decir, los sitios donde se posan los tesoros, están ya repletos, las ofrendas se quitan, pero no se pueden destruir. Es creia que la màgia d'aquest déu garantiria una bona travessia per mar i molts èxits en el comerç. El temple de Melcar, més important d'aquella època, es trobava en una petita illa al costat de Cadis. Aníbal va viatjar-hi per demanar als déus que l'ajudessin en la seva expedició militar cap a Itàlia. Qualsevol persona que arribés tan lluny havia de tenir molt de coratge, perquè calia travessar les columnes d'Hèrcules, que llavors representaven el final del món conegut. Presumiblement, els cartaginesos van fer perdurar aquest mite per evitar que altres pobles rivals emprenguessin rutes comercials cap a l'Atlàntic. En qualsevol cas, quan Aníbal tenia 10 anys, va creuar l'estret en el vaixell del seu pare i va arribar a Cadis. Els soldats i generals tenien l'esperança que les riqueses de la península ibèrica podrien fer renéixer un altre cop l'antiga cultura cartaginesa. Van ser els fenicis de Cartago els que van difondre el seu alfabet entre tota la població analfabeta d'aquesta regió. Van encunyar monedes per als seus soldats perquè poguessin canviar-les per plata, fossin on fossin. La imatge del cavall alat ho deixa ben clar. La quantitat de plata d'aquesta moneda estava garantida per Cartago. Això significa que els comerciants podien portar poc equipatge, el just per intercanviar i fer negocis, ja que les monedes eren acceptades a tot arreu. Malgrat tot, aquests navegants no tenien ni la més mínima idea que un bon dia haurien d'enfrontar-se als passos gèlids dels Alps. Un dels grans mites de la història d'Europa és l'expedició d'Aníbal i els seus elefants a través dels Alps. Però va tenir lloc realment? El somali i el musamba, 2 elefants africans, ens serviran per fer un experiment. Un ramat de búfals molt similar al de fa 2.000 anys els espera als parats de les muntanyes. Aníbal hauria portat animals similars en la seva expedició. Però com és possible que aquests animals s'entenguin amb els elefants? És raonable pensar que van recórrer junts el trajecte entre les muntanyes nevades? Sorprenentment, els animals estableixen les relacions de superioritat i s'entenen entre ells. Finalment, l'elefant s'acaba sentint com a casa. Pedro Barceló i el doctor Oliver fan una primera aproximació a la zona minera del Rio Tinto, a Andalusia. La plata va ser el que va portar el pare d'Aníbal cap a la península ibèrica. A partir de la imatge de satèl·lits es pot identificar clarament el que fa segles va ser la zona minera més gran del món, uns 150 quilòmetres al nord de Cadis. Fins fa relativament poc, algunes mines encara continuaven funcionant. Qualsevol tipus de metall que es necessités en el món antic sortia d'aquí, i sobretot la plata. És important remarcar que Aníbal viatjava sovint des de Cadis fins a aquesta zona amb el seu pare. La raó és evident. La clau de la independència de Cartago es trobava aquí. Les mines de Rio Tinto són les més importants de l'antiguitat. Aquí es produeixen grans quantitats de minerals, tota classe de minerals, especialment la plata. La plata té una rellevància extraordinària per la gran producció que es pot treure d'aquí. Hi ha una mina, la de Bébulo, que li dona a Aníbal un rendiment diari de desenes de quilos de plata, suficient per financiar un exèrcit. Les mines eren explotades pels ibers, que venien els minerals als cartaginesos. El benefici real venia amb el comerç. En pocs anys, Cartago va ser capaç de pagar els seus deutes a Roma. La llegenda diu que el deute eren més de 27 tones de plata, unes quantes vegades el pressupost de l'estat romà.
Era normal que les noies púniques de Cadis portessin joies d'or com aquesta i que els soldats portessin monedes de plata amb la figura d'Hèrcules. Tanta riquesa despertava enveges. Jo crec que és fàcil comprendre que la Segona Guerra Púnica entre Cartago i Roma es produeix per motius polítics. Se trata de controlar i de dominar una zona territorial. Però detrás d'este cúmul de motius polítics i territorials hi ha una sèrie de motius econòmics i financers. Es trata, per dir-ho en una paraula, de controlar la mineria del sud d'Espanya. L'anomenada Ruta de la Plata eren uns 600 quilòmetres de zones mineres repartides per la costa est de la península Ibèrica. En pocs anys, i juntament amb Asdrúbal, el seu gendre, Amílcar va convertir el sud de la península Ibèrica en una zona de comerç segura. Tenir un lloc a la costa est on poder desembarcar es va convertir en una de les prioritats dels cartaginesos. Llavors, es va construir el port de Cartagena. En pocs anys, la ciutat de Cartagena es va aixecar del no-res al voltant d'un port natural, protegida per una muralla d'11 metres d'alçada i uns quants quilòmetres de llargada. Fa pocs anys es van descobrir les restes d'aquesta muralla. Los espacios que dejan sirven para vivienda, para los almacenes, para cuerpos de guardia, y se aprovecha ese espacio que en otros casos podría estar macizado, podría estar macizo y no se aprovecha. En caso de mucha urgencia que sea perentorio, lo que vamos a hacer en un caso de un asalto o de algún derribo o de algún punto flaco de la muralla, rellenar esas para fortificarla, ¿no? Para hacerla más masiva, para ¿no? hacerla más maciza. Aquesta muralla és l'única construcció de l'època d'Anníbal que es manté intacta a tota Europa. El gendre d'Amílcar, Asdrúbal, va anomenar en secret aquest poble Car Hadast, en memòria de Cartago, el seu poble natal. Anníbal tenia 16 anys quan es van aixecar aquestes muralles. Uns anys més tard, just després de la mort d'Asdrúbal, Anníbal es convertiria en l'amo de la ciutat. Encara avui es recorda el conflicte entre els romans i els cartaginesos amb els jocs de guerra que s'organitzen cada any. La fundació de Cartagena va ser un avís per als romans, que van haver d'assumir que Cartago s'estava recuperant políticament i econòmicament. A més, Anníbal no estava d'acord amb el paper predominant de Roma. Tenen temor de que els cartaginesos puguen ser una competència difícil, puguen tornar a reviure, a renaixer políticament i econòmicament, i per això s'estableix el Tractat d'Asdrúbal per delimitar la influència cartaginesa en la península Ibèrica. Una vegada ja aquest tractat no és respectat per Anníbal i es declara la guerra, Cartagena serà el punt de partida, el punt de concentració de totes les tropes cartagineses que emprendran des d'aquí la marxa a Itàlia. Per als cartaginesos, equipar un exèrcit en aquells temps significava disposar d'elefants. Els van portar de la sabana africana i al mateix temps també hi devien fer negoci. Són animals molt pesants que provenen de les grans planures i són molt difícils d'ensinistrar. Es necessiten anys d'entrenament per poder guiar-los. El famós entrenador suís d'elefants, Wendell Huber, ha estat treballant amb el somali i el muzamba durant més de 16 anys. Cada elefant necessita un guia personal durant la travessia. Anníbal va disposar de guies complementaris perquè els animals no fugissin durant la maniobra militar i no es distraguessin amb el menjar. És més complicat quan som als prats. Només pensen a menjar. Miren a dreta i esquerra a veure què poden endur-se a la boca. Pedro Barceló està buscant el riu que, històricament, feia de frontera entre el territori cartaginès i la zona de domini romà. Aquest era un dels punts conflictius del Tractat d'Asdrúbal
tot i que els romans no tenien cap presència a la península ibèrica. Normalment sempre se diu que és l'Ebre actual, el riu que delimitava el poderío cartaginès i el poderío romà. Jo crec que és una tesis equivocada, perquè l'Ebre actual està massa lluny de Cartagena, quasi són 500 quilòmetres, i no concordaria en la estructura de domini territorial de l'antiguitat, mentre que el Segura està només 4 o 5 dies de marxa al nord de Cartagena i és el límit nord d'una expansió territorial delimitada pel Guadalquivir i pel Segura. Després de la mort d'Asdrúbal, Aníbal, que ja tenia 25 anys, va obtenir el control dels interessos de Cartago a la península ibèrica. Era un genet experimentat, coneixia moltes llengües, era un reconegut estrateg militar i un bon diplomàtic. El seu desig era parar l'expansió dels romans que havien amenaçat Cartago, la seva ciutat natal. Pedro Barceló i el doctor Oliver segueixen el trajecte d'Aníbal 200 quilòmetres cap al nord. El poblat d'Adeta, un simple munt de ruïnes des dels temps dels romans, era llavors un pròsper poble iber. Les restes d'aquest poblat es troben escampades per tota la regió des de fa 2.000 anys. Dins d'este poblat d'Adeta vivien els artesans, vivien llauradors, vivien els aristòcrates ibèrics, hi havia centres de cult, i cap destacar que en les excavacions que es van dur a terme han aparegut una de les mostres més boniques de l'art ibèric. La gent d'Adeta eren els aliats ibers d'Aníbal i vivien probablement de les terres fèrtils dels voltants, fins que l'assentament grec de Sagunt es va aliar amb els romans i van sorgir disputes entre els dos pobles. Aquesta rivalitat va fer que Aníbal entrés en escena. Els plans per atacar la ciutat de Sagunt es devien tramar darrere d'aquestes muralles. Pedro Barceló va descobrir que Aníbal va prendre com a hostatge el fill del rei dels Datans. En aquells temps era un mètode habitual per segellar un pacte de defensa. És un fet molt interessant que el fill del rei dels edetanos estava de rehén internat a Sagunt. Aníbal lo va fer pres i va estar allí hasta que va ser alliberat per Escipió. Quan Escipió va conquistar Sagunt, entonces llibera al fill del rei dels edetanos i d'esta manera pot aconseguir el favor de la societat ibèrica edetana que passa del bando cartaginès al bando romà. Aníbal no podia triar. Es va veure obligat a ajudar el poble d'Adeta i protegir-lo de Sagunt per evitar la influència romana a la península. A tan sols 25 quilòmetres d'aquí es troba Sagunt, un port unit a una fortalesa. Aníbal mai no es va imaginar, mentre es dirigia cap a aquesta muntanya amb un exèrcit de milers d'homes, que la batalla duraria 9 mesos. Pedro Barceló i Arturo Oliver coincideixen en el fet que Aníbal va organitzar un gran exèrcit, però encara no tenia els coneixements suficients ni l'equipament necessari per dur a terme una guerra de setge. No tenim constància de quin tipus d'armes es van utilitzar, però amb tota seguretat hi havia catapultes i cavalls. Aníbal tenia molta pressa. Sabia que tard o d'hora arribarien els vaixells romans, però els saguntins estaven molt ben preparats i van deixar a Aníbal poques opcions de combatre obertament. Només volien guanyar temps. Alguns rumors de l'antiguitat diuen que Aníbal va ser pare en aquesta època de resultes de la seva unió amb la filla d'un príncep iber. Després de molts mesos, la gana i la set van jugar en contra del poble de Sagunt, que intentava guanyar temps mentre esperava l'ajut dels romans. Però no va arribar mai. La batalla pel control de la muntanya va ser sagnant
i Aníbal hi va resultar ferit, però al final la seva perseverança i el seu gran lideratge van portar el seu exèrcit a la victòria. Així que va tenir el control de Sagunt, Aníbal ja devia saber que la guerra contra Roma era inevitable. La batalla de Sagunt és d'un dramatisme enorme. És lucha sense perdó, casa per casa. Els derrotats saben que no poden esperar misericòrdia dels guanyadors. Al final és un gran massacre. La població masculina serà assassinada, les dones i els nens seran sotmetuts a l'esclavitud. Aníbal vol crear un exemple. Vol ensenyar d'esta manera als ibers que s'alien els romans que no poden esperar ajuda d'ells. El missatge és molt clar. Solament els aliats dels cartaginesos poden obtindre la protecció que desitgen. Vous êtes tous prêts? À bras. Ferme. Les habilitats estratègiques i tàctiques d'Aníbal han seguit inspirant els soldats fins als nostres dies. Després de la caiguda de Sagunt al 219 abans de Crist, les seves tropes es van establir a Cartagena per recuperar forces. Hi havia més de 100.000 homes de 28 nacionalitats diferents, armats per a una batalla que només coneixien Aníbal i els seus assistents més propers. Els soldats professionals estaven acostumats a no fer preguntes i a fer el que calgués per sobreviure. A canvi, se'ls pagava un bon sou. L'única armadura que queda d'aquella època es va trobar a la tomba d'un oficial cartaginès que mai la va dur en cap batalla. Es creia que la cara de Medusa debilitava l'enemic amb la seva màgia. No es pot saber si en aquella època l'oficial creia en aquesta superstició. El que sí que és segur és que el desplaçament de grans exèrcits continua sent un repte per als comandaments militars, fins i tot actualment. La nostra idea de comoditat ha evolucionat molt des dels temps d'Aníbal, fins i tot en l'àmbit militar. Quan ens hem d'estar en un lloc més de 4 o 5 mesos, intentem disposar de tots els serveis i les instal·lacions necessàries per estar el més còmodes possible. L'alta tecnologia d'Aníbal consistia en elefants, que eren com els tancs de l'època. També havien portat catapultes des de Mallorca i cavalls que permetien fer atacs llampec. Els animals s'havien d'ensinistrar amb molta cura. Per sobreviure a un atac sobtat, era vital poder maniobrar amb els animals i tenir l'habilitat suficient per retrocedir a temps. La península Ibèrica va oferir a Aníbal la possibilitat de disposar de prou bestiar per cobrir les seves necessitats bàsiques. Però també va topar amb dues barreres naturals que encara avui ningú no sap com va superar: el riu Ebre i els Pirineus. Durant la Segona Guerra Púnica, Catalunya desenvolupa un paper molt important en l'estratègia d'Aníbal. És terra de transició i reserva estratègica. Aníbal utilitza les zones de l'interior de Catalunya com a ruta per atravessar els Pirineus. No va per la costa perquè els pobles ibèrics de la costa estaven aliats als romans i per evitar-se problemes i perdre temps enfila directament per l'interior. Aníbal podia estar orgullós dels seus serveis secrets, el primer servei d'intel·ligència de la història. Utilitzaven un mètode secret de xifratge per passar missatges als seus aliats del nord d'Itàlia. Els missatges s'escrivien en una tira de pell i només es podien llegir quan s'enrotllaven en un bastó del mateix diàmetre que l'original. Aníbal es mantenia ben informat per mitjà d'espies infiltrats en els cercles més privats del govern romà.
és un home que té una il·lusió, una idea fabulosa, quasi podríem dir irreal, declarar la guerra a una gran potència en los mitjos que tenia ell, que no eren, des luego, no eren tan forts com els dels seus contrincants, i que, des de luego, si fracassa, no és perquè fracassa ell personalment, sinó perquè fracassa perquè la tarea que ell s'havia imposat era massa grossa, era massa ambiciosa i no podia aconseguir-se de cap manera. Amb l'arrogància pròpia d'una nació poderosa, els romans van considerar enemics els seus oponents cartaginesos. Aníbal va reaccionar inventant-se històries temibles sobre el seu exèrcit i els elefants. També va fer al·lusions a la llegenda d'Hèrcules, que tothom coneixia a la regió del Mediterrani. Es deia que aquest déu havia robat un ramat sencer de búfals salvatges del gegant Gerió i que els havia conduït a través dels Alps tot sol. Aníbal encara aspirava a més. Desitjava superar la gesta heroica que s'atribuïa a Hèrcules. Aquest era el missatge que volia fer arribar als potencials aliats dels romans. Però, per ell, probablement aquests animals només eren un bon substitut del menjar. Els elefants eren una part fonamental de la seva propaganda bèl·lica i el seu gran problema als Alps va ser aconseguir menjar per tots ells. Un elefant necessita 80 quilos de menjar cada dia, l'equivalent a 4 bales de palla, justament el que un bou pot carregar. Amb prou reserves d'aliment, els animals de la sabana poden recórrer llargues distàncies i sobreviure al fred intens. Aquests dos elefants han viscut a Europa més de 18 anys i s'han acostumat a aquest clima. Però a l'Àfrica fa calor durant el dia i a les nits a vegades s'està sota zero. I estan acostumats, sempre que puguin escalfar-se durant el dia. Passa el mateix aquí. Els puc fer anar a través del gel i la neu, però no pas tot el dia, perquè es moririen de fred. Van tenir molta cura dels animals. Però quin equipatge portaven els soldats per sobreviure a les adverses condicions climàtiques dels Alps? Aquest experiment demostra que, a banda dels uniformes de batalla que portaven, les pells d'animals van ser fonamentals per protegir-se del fred extrem. Només calia portar prou cabres, ovelles i bestiar. La solució consistia a fer-se ells mateixos la roba de llana i pell sense interferir la marxa. Segurament no resultava gaire còmode, però sí que era pràctic en aquella situació. S'havia de fer sobre la marxa, amb la pell dels animals. Podien tallar corretges de cuir, perquè disposaven de pell, i utilitzar-les per protegir-se les cames i els peus. És molt complicat vestir-se amb tot això. Trigues molta estona. El casc és més còmode del que sembla a primera vista, però aquesta part no es pot moure. Quan m'agenollo, m'estira del darrere, empeny el casc i fa mal. Va ser una travessia de 3 mesos fins a arribar a la vall del riu Roine, la gran barrera natural abans d'arribar als Alps. Un exèrcit d'uns 100.000 homes i milers d'animals havien de creuar el riu. Aníbal sabia que les tropes romanes estaven assentades a Marsella, només a 2 dies de camí d'on ells es trobaven. La qüestió era si estarien disposats a entrar immediatament en guerra. Gràcies a l'existència d'algunes illes, era més fàcil creuar el riu per aquesta zona, perquè riu amunt esperaven trobar tropes gales i les haurien de mantenir a ratlla. Actualment, tal com passava llavors, estar alerta és un dels factors clau a l'hora de creuar un riu. 1.500 soldats de l'exèrcit francès ens ensenyen com es fa.
La riba del riu per on es pretén creuar és un lloc molt vulnerable i fàcil d'atacar. L'enemic podria sorprendre'ns en qualsevol moment. Les tàctiques d'Anníbal encara s'utilitzen avui dia. Des del quarter general, el comandant va enviant petits grups de soldats al riu. La resta estan amagats. Bravo 8 Zulu, allez-vous commencer mouvement vers la coupure. En una setmana, els enginyers de l'exèrcit d'Anníbal van construir uns ponts flotants, mentre unes barques vigilaven la riba oposada del riu. Ara arriba la part més arriscada. Els ponts flotants havien de moure's pel riu i ajuntar-se. Els soldats de les barcasses enfrontaven un gran perill. Però no era la primera vegada. Ja ho havien fet al començament de la travessia, quan van haver de creuar el riu Ebre. Es creu que Anníbal va ser un gran comandant que sabia motivar les seves tropes. En les situacions crítiques sempre feia costat als seus homes. El problema real en maniobres com aquesta són els animals. Sobretot els elefants, perquè se senten molt insegurs quan trepitgen aquests ponts flotants. Actualment, es fan servir unes guies perquè els camions no caiguin a l'aigua. Anníbal va haver d'ajuntar els ponts amb herbes i plantes perquè els elefants no es desviessin del camí marcat. Anníbal va ensinistrar els seus elefants per preparar-los de cara a la travessia dels Alps i perquè s'acostumessin a l'aigua. Evidentment, no sé com s'ho va fer, però segurament va ser similar als nostres procediments. Cal preparar bé les tropes, ja siguin tancs, exploradors o bé elefants. Els has d'entrenar per a cada possible acció per fer-los superar la por i aconseguir que siguin realment eficients. Il faut s'entraîner, se préparer pour enlever l'appréhension et pour obtenir la meilleure efficacité. Tot i la gran preparació, segurament van viure escenes força dramàtiques. Homes i animals van perdre la vida en el trajecte. Les cròniques romanes de Livi diuen que van creuar el riu uns 37 elefants. Hi ha uns 300 quilòmetres des del Roine fins a Itàlia. Un trajecte que passa entre valls i camins estrets d'alta muntanya. Devia ser ben entrada la tardor, quan van creuar les tropes d'avançada de l'exèrcit d'Anníbal. El clima variable i el fort vent van dificultar l'avanç de la resta d'homes i animals. No hi havia camins ni carreteres, només passos estrets. Segurament Anníbal tenia previstes algunes rutes d'emergència. Amb una expedició que feia més d'1 quilòmetre de llargada, Anníbal no es podia arriscar a quedar-se aturat enlloc. També necessitava una xarxa de logística suficient per aconseguir aliments i poder oferir descans a les seves tropes. Es creu que els celtes van contribuir en aquestes tasques. Als Alps, a una altura de 2.000 metres, els experts organitzen una travessia amb bestiar, cabres, cavalls i elefants. Es tracta d'experimentar el mateix que en aquella època, fent el trajecte tal com anaven vestits els soldats cartaginesos. Exactament 2.222 anys després de la travessia d'Anníbal, la gran pregunta continua sent la mateixa. Com va ser possible aquesta gesta? És possible que tots aquests animals i els soldats es compenetressin? Com van aconseguir un objectiu tan difícil sota unes condicions tan extremes? Crec que l'única manera de superar aquest repte és tenir un gran sentit del deure i de la missió. Anníbal sabia que s'estava endinsant en regions on els seus recursos i les seves opcions eren molt limitades, sobretot amb els animals, però no els podia deixar enrere. Va ser una aventura excepcional amb una única direcció possible, anar endavant. Els reptes anaven creixent a mesura que s'avançava. Els elefants anaven davant de tota l'expedició per obrir pas. La ruta real només té uns 40 quilòmetres i si fa bon temps, es triguen pocs dies.
Segurament Aníbal no va explicar tots els detalls de la missió als seus homes perquè, si ho hagués fet, potser no l'haurien acompanyat. Però, un cop als Alps, ja no hi havia marxa enrere. Només es podia tirar endavant. Encara que fos l'última cosa que fes, Aníbal tenia clar que portaria les seves tropes a través de les muntanyes fins al nord d'Itàlia. És una escena verdaderament impressionant, veure els elefants aquí en l'alta muntanya. Podem imaginar que la gent de l'època d'Aníbal quedava perplexa de veure uns animals tan grans en aquesta regió muntanyosa. Realment devia ser un aconteixement. Fins i tot, avui en dia, quedem sorpresos de veure aquests animals, com se desenvolupen d'esta manera tan fàcil en aquesta zona, i ens sentim petits al costat d'ells. Jo crec que la gent de l'època d'Aníbal també tenia aquesta sensació de ser petita, una sensació fort, possiblement més accentuada que la nostra. Un grup de soldats especialitzats en el treball del ferro anaven obrint pas a les tropes. La seva tasca consistia a fer transitables els passos més difícils. En aquells temps feien servir escarpres i falques de ferro per trencar les roques perquè els animals poguessin passar. La llegenda diu que Aníbal va utilitzar una tècnica que consistia a omplir les escletxes de les roques amb fusta seca i vinagre. La fusta s'inflava i esbarlava les roques. Hem de pensar que arribaven a una zona totalment desconeguda i des d'una cultura completament diferent. A més, era molt complicat fer-ho amb aquells animals. No podien transportar gaire material i havien de sobreviure amb el que anaven trobant. Per tant, no només van deixar els excrements dels animals pel camí, sinó també un rastre de destrucció. Un equip ben comandat pot superar fins i tot els reptes més difícils. Hem de pensar que hi havia tribus enemigues a les muntanyes que podien posar en perill els seus recursos o que volien fer tractes amb els romans. Aquestes tribus van aprofitar el seu coneixement de la regió per tal de frenar amb emboscades l'exèrcit d'Aníbal. Els animals eren l'objectiu principal d'aquests atacs. A les muntanyes, en un lloc amb una naturalesa tan salvatge, tots són sorpreses. Els elefants simplement no volen creuar un petit corrent d'aigua. S'aturen cada cop que troben algun impediment. Uns altres animals menys entrenats segurament girarien cua i no continuarien. Però després d'alguns passos en fals, el somali confia en el seu guia i s'atreveix a creuar. Rastreja el camí amb la seva trompa per evitar els obstacles. El problema al pont és que era molt estret i feia una mica de pendent. L'elefant només agafa confiança quan el guia ja ha creuat. No vol anar sol. Quan coneixes els animals, ja saps com fer-ho. Però, evidentment, no hi ha cap garantia que surti bé. Si la situació és molt perillosa, l'elefant segurament s'aturarà. Un exèrcit de milers de soldats i d'animals necessita uns bons artesans per sobreviure. Només comptant els ferrers, Aníbal en portava dotzenes. Com en aquella època, nosaltres també fem servir materials que ens trobem pel camí o materials que ja portàvem, com ara fusta, pell o fang. El carbó es podia aconseguir en qualsevol moment a partir dels arbres. Un ferrer portava uns 25 quilos d'equipatge comptant el material.
Qualsevol cosa de ferro que subjecti peces de fusta s'acabarà desgastant i s'haurà d'arreglar. Probablement també havien de preveure les ferradures dels cavalls, encara que no se sap del cert si en feien servir o no. Però pel que fa a les mules, en els camins amb pedres és bàsic que vagin protegides. I en trajectes per camins pedregosos, com aquests d'aquí, les ferradures es fan malbé en pocs dies. Encara avui no s'han trobat restes de peces de ferro d'aquella època. Abandonades a la intempèrie, segurament s'han anat erosionant fins a desaparèixer. L'exèrcit d'Anníbal estava format per soldats professionals. Es pagava als soldats amb monedes de plata i el segell púnic en una de les cares era la garantia del seu valor. Les quantitats de plata de què disposava Anníbal eren tan grans que més endavant van causar una inflació econòmica a l'Imperi Romà i els va obligar a fer una reforma monetària. Anníbal buscava aliats contra Roma en territori italià i per aquest motiu el seu exèrcit havia d'anar en compte de no saquejar i robar els pobles que anaven ocupant, contràriament al que s'acostumava a fer. El botí del saqueig sempre és una de les principals promeses. Tan bon punt es conquereix una ciutat, el botí es reparteix entre els soldats. El comandant comprova que es reparteixi equitativament i que cada persona rebi la part corresponent a la seva jerarquia. Aquest és un exemple de moneda. Un dodecadracma, 12 dracmes. No se sap del cert quan guanyaven els mercenaris en l'època d'Anníbal, però els de la generació anterior guanyaven uns 2 dracmes al dia. Aquesta peça equival a 12 dracmes, el que s'hauria pagat a un mercenari per 6 dies de feina. Cada cop fa més fred, però per sort el sol encara brilla. Amb molta cura i força habilitat, els elefants continuen pujant cap al cim de les muntanyes. Allò que passa darrere seu no els interessa gaire. Poden continuar caminant durant hores, mentre la resta del grup descansa. Però al final de la travessia encara és lluny. Al peu d'aquestes muntanyes està Itàlia. Itàlia és la meta d'Anníbal. És una terra que representa oportunitats i esperança. Esperança de botins, de conquista de territoris, d'ànsies. Anníbal i el seu exèrcit han fet un trajectori molt llarg per plegar aquí. Estan molt orgullosos d'haver aconseguit tot, però no oblidem que tot el que han fet fins ara és el preàmbul. La realitat de la guerra es comença aquí. A partir d'ara és la guerra la que mana sobre Anníbal i els seus homes. A la tardor, el clima dels Alps canvia sobtadament en poques hores. Els camps del nord d'Itàlia es troben just darrere de les muntanyes més properes. Mentre recorrien els últims quilòmetres, la travessia dels Alps va estar a punt de fracassar. L'arribada sobtada de l'hivern va fer que els passos de muntanya es tornessin molt estrets i perillosos a causa del gel i la neu. Mentre els soldats encara s'enfrontaven a la tempesta, les notícies de l'exèrcit d'Anníbal començaven a circular per Itàlia. Però els elefants no van arribar mai. Quan veuen que el terra és inestable, s'aturen en sec i no es mouen d'on són. Es creu que només 2 elefants van trepitjar les ribes del riu Po. Probablement, Anníbal va perdre la meitat dels seus homes. Tot i així, encara va poder guanyar les batalles contra els romans. L'únic que no va aconseguir va ser fer realitat el seu repte polític, forçar un pacte entre els romans i la resta de països mediterranis. La posterior derrota d'Anníbal se deu, en primer lloc, a la desproporció de poder entre els dos contrincants. Roma era massa grossa i massa poderosa per ser vençuda per Cartago. És com si Bulgària volgués guanyar la guerra a Rússia, o Portugal a Espanya, o Suïssa a Alemanya. Missió quasi impossible. Això li passa a Anníbal. Anníbal, quan ataca Roma, acometeix una causa impossible de guanyar. Ell no la perd per incompetència, sinó per la dimensió de la missió que acometeix. I és aquí quan es comença el mite d'Anníbal. La fascinació radica en que és un personatge que perdura la memòria històrica per les seues realitzacions, perquè intenta fer lo impossible possible.
Llavors, com un autèntic rebel de la història, Anníbal va perseguir els seus somnis i va aconseguir una gesta impossible. La història d'una travessia pels Alps que encara es recorda 2000 anys després.